Aquest és el gran valor del teatre. I tothom, senyors, tothom té dret a ser una mica més feliç. Certament ens està tocant a tots viure en una època molt precària. I hem de poder dir, amb valentia, com qualsevol altre treballador, que dedicar-se a això en aquests moments és una autèntica proesa. I estar dalt d'un escenari s'ha convertit en un privilegi. Tots estem patint, sí, però no defallim. Ens toca ser responsables i aixecar els ànims del nostre públic i de la nostra societat, perquè nosaltres ho podem fer. Tenim una eina a les nostres mans molt potent, el teatre. És un lloc únic on encara tot és possible. El teatre. Hi trobem respostes a la vida, podem permetre'ns viatjar als llocs fascinants amb la imaginació, donem veu a d'altres éssers humans per retrobar la nostra pròpia, és un lloc on compartim emocions i on trobem i on tornem a jugar, a pensar i aprendre, com els nens. El teatre és un mirall de la nostra societat, un lloc on la nostra veu és lliure i per damunt de tot és un dels llocs on encara es poden fabricar els somnis de la gent.